Què passa quan vols fer exercici a casa però no saps quin equip és el millor? Avui et presento el top 4 dels millors equips de musculació per a casa. El puesto 4 és un equip que ha aconseguit un rating de 4,8 sobre 5. Amb més de 100 revisions. El seu preu és de 34,99 €. Els usuaris han destacat que és un bon producte, el kit de pilates és molt útil i que inclou un codi QR amb accés a una guia d'exercicis. També han dit que el kit és estupend i que la pilota és de molt bona qualitat. El número 4 és una opció que ofereix una bona relació qualitat-preu i que és ideal per a qui busca un equip per a fer exercici a casa. Toca el lloc 3. Un dels que més sorprèn del top. El puesto 3 és un equip que ha aconseguit un rating de 4,4 sobre 5, amb més de 732 revisions. Els usuaris han destacat que és excel·lent, el rodillo abdominal és sòlid i estable i que les bodes giren amb suavitat. També han dit que el producte és compacte i fàcil de guardar i que és ideal per a qui busca un equip per a fer exercici a casa. El número 3 ofereix una bona relació qualitat-preu i és una opció que has de considerar. Si t'ha agradat aquest vídeo, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al meu canal per a més continguts com aquest. El puesto 2 és un equip que ha aconseguit un rating de 4,4 sobre 5, amb més de 2.150 revisions. El seu preu és de 29,99 €. Els usuaris han destacat que és complet i de bona qualitat, que el pad del rodillo, més ports per a flexions, més corda per a saltar és excel·lent per a qui comença amb aquest tipus d'exercicis. També han dit que el material és molt bo per a fer taules a casa. El número 2 ofereix una bona relació qualitat-preu i els usuaris han demarcat que és perfecte per a entrenar alguns músculs bàsics a casa. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Arriba al número 1, atent al que ve. I finalment, el número 1 és un equip que ha aconseguit un rating de 4,5 sobre 5, amb més de 23.900 revisions. El seu preu és de 89,99 €. Els usuaris han destacat que és perfecte per a entrenaments a casa, que és sòlid i versàtil i que és ideal per a qui busca un equip per a fer exercici a casa. El número 1 ofereix una bona relació qualitat-preu i és l'opció més recomanada per a qui busca el millor equip de musculació per a casa. En resum, els 4 equips que hem vist avui són tots molt bons, però el número 1 és l'opció més recomanada per a qui busca el millor equip de musculació per a casa. Recorda que la qualitat i la relació qualitat-preu són els factors més importants a considerar quan busques un equip per a fer exercici a casa.